Saturday Night Fever, here we go. And a great tribute there from Artur. That one's for you, Luca. Bones, estem en una nova entrevista d'Aturada Boxes. Avui tenim una persona més semblant al nostre rol, al final ha tingut els mateixos estudis que nosaltres i més. Estem amb Artur Vilalta, que és el press manager del Ducati Lenovo Team de MotoGP. Què tal, Artur? Molt bé, Roger, molt bé. També, a part del press manager de Ducati, anteriorment havies estat en l'apartat de comunicació amb en Jorge Lorenzo, però ara vull agafar el fil de l'entrevista que li han fet Damià Aguilar i ell ens va dir que no li havia interessat mai les motos o no havia pensat mai en ser periodista de motos. I m'ha sobtat perquè crec que la teva persona també va començar una mica de la mateixa manera, una mica que no t'esperaves arribar aquí i ara estàs aquí. Sí, és veritat. De fet, no m'havia mai plantejat entrar a treballar en el món de les motos, MotoGP, etc. Però sí que és veritat que el background que jo havia viscut a casa, sobretot gràcies a l'educació del meu pare o al seu fins i tot fanatisme cap a les motos, em va permetre tenir un background suficient, uns coneixements, gairebé, no sé, que quan vaig entrar aquí ho vaig viure d'una manera molt natural, és a dir, coneixia els pilots, coneixia els circuits, coneixia el calendari. Jo venia de treballar de periodista del món de futbol, sobretot, era el meu àmbit, el que coneixia, la meva zona de confort. Venir al món de les motos era un repte, però és veritat que si em preguntes de petit en quin àmbit o en quin món treballant et veus, o fins i tot quan començava a estudiar la carrera de periodisme, hagués dit 100% al futbol i no per les motos, aquí em tens. En Damià ens deia que hi ha molta gent que entra a MotoGP d'aquesta manera i que un cop porten 2 mesos ja volen quedar-s'hi per tota la vida. Tu també estàs en aquest grup de gent? O sí. Potser d'aquí 20 anys? No se sap. Quan vaig entrar al món de MotoGP viatjant més de 150 dies l'any, vaig dir això difícilment estaré 15-20 anys fent aquesta feina perquè evidentment el sacrifici que fas personal, familiar, d'amistats, etc., fora del circuit o fora de la feina és molt elevat. Però aquesta és la meva 11a temporada, per tant, puc reconèixer que és un món que enganxa, com a mínim a mi, i que a més és molt atractiu, molt atractiu. Ara estem en el nostre canal de YouTube, el Motor de Girona, i pot semblar que el que ha d'estar més còmode aquí soc jo, i que també és el meu hàbitat, però pels que no l'heu vist, estem al circuit de Catalunya, que es veu el logo aquí darrere, i estem al Media Center, que tu aquí et mous com un peix a l'aigua. Bueno, no, de fet, quan vinc al circuit de Catalunya, normalment a tots els circuits, alguns cops estic a l'oficina que tenim a l'Hospitality de l'equip, però la majoria de casos sí que ens movem a la sala de premsa per tenir contacte directe amb els periodistes per qualsevol cosa que pugui sorgir. Fins i tot aquí dins organitzem moltes de les rodes de premsa o media debrief que nosaltres li diem amb els nostres pilots, amb els periodistes, per tant sí, tens contacte directe amb el cap de premsa al circuit, tens contacte directe amb el cap de premsa de Dorna. És la meva zona de feina, quan hi ha gran premi, és sempre a la sala de premsa, aquí a Montmeló, però també a tots els circuits del calendari. Sí. Al principi hem dit que no tenies l'objectiu o no tenies en el cap entrar a MotoGP, i això et vull preguntar, com entres tu a MotoGP sabent que amb en Lorenzo, però com acabes coincidint tu amb en Lorenzo? Com s'ajunten les dues peces del puzzle? Doncs després d'una experiència molt gratificant treballant de periodista, em va sortir la possibilitat de treballar per una agència de representació de futbolistes, en aquest cas futbolistes i també esportistes. Allà vaig tenir un petit primer contacte amb el Jorge i amb el seu entorn. Vaig estar a punt de treballar amb ell un any abans del 2014. Al final no va sorgir i després, el 2014, després de treballar en aquesta empresa de representació, vaig fer una reunió amb el Jorge, amb el seu representant, i vaig presentar una proposta de comunicació i d'imatge per ell,
i vaig començar a treballar amb ella el 2014, al gener del 2014, exactament. I com és treballar amb en Jorge? Perquè el Jorge d'ara, que el veiem a la tele i tal, és molt diferent del Jorge de 2014, 2015. Se l'havia de controlar més, suposo, en el tema comunicació. Sí, tot i que és veritat que quan jo arribo amb el Jorge, arribo en un moment bastant còmode des del punt de vista mediàtic, és a dir, és un pilot que ja sabia fer la seva imatge, 2 vegades campió del món de MotoGP, amb un gran carisma, i llavors jo li faig una proposta no innovadora, però li faig una proposta ambiciosa, amb les meves idees, avalat també pel seu mànager, i el primer que haig de dir és el Jorge va ser una persona molt valenta, perquè va acceptar la meva proposta, sobretot d'una persona sense experiència en el món de MotoGP, per tant, fer aquest pas ja demostra que era una persona molt, molt valenta. Una persona ambiciosa, perquè segurament en la proposta que jo li feia no era una proposta només de dir ets fantàstic, ets el millor, guanyaràs molt, sinó era una proposta on li plantejava molts àmbits o moltes coses que ell havia de millorar. Per tant, va acceptar això també com un repte. I la part més bona és que la seva exigència i el seu perfeccionisme sobretot encomanen a l'entorn, al seu entorn de feina, sigui el seu preparador físic, el seu fisioterapeuta, el seu mànager, el seu assistent, el seu cap de premsa. Llavors, treballàvem tots com un equip i ell posava l'exigència a dalt de tot, però primer a ell mateix. És a dir, quan les coses no anaven bé a la pista ens exigia, però el primer que es tornava a exigir per fer-ho millor després era ell mateix a la pista. Per tant, va ser una experiència realment, a mi em va canviar la vida. Perquè ho entenguem, dius, li vaig fer una proposta, no tinc ni idea de què parles en quant a proposta. O sigui, què li proposes tu? I també ha estat una proposta ambiciosa. O sigui, quina és la proposta perquè ell accepti el que puguis explicar? Bàsicament era una proposta de traspassar a nivell d'imatge el món de l'esport, tant amb patrocinadors com amb entrevistes, amb publicacions, fins i tot també a nivell digital, etc. Traspassar una mica el Jorge Lorenzo de la pista, que traspassés, és a dir, que es traiés el casc. No? Normalment estàvem acostumats a veure el Jorge Lorenzo, i això passa molt amb els pilots, estem acostumats a veure els pilots amb un casc. No? Jo crec que el gran repte que tenen en aquell moment el Jorge, ara estem parlant de fa 10 anys, però també ara, és que els seus equips personals treure el casc als pilots perquè demostrin, i fins i tot el mono, perquè demostren qui són com a persona, com a esportista, a nivell de valors, totes aquestes coses. Aquest és el gran repte. A nivell de propostes era una mica això, anar una mica més enllà del que s'estava fent, sobretot a la pista i als circuits. Clar, tu com a expert en comunicació i a més de MotoGP, no creus que és una cosa que ara sí que últimament s'està fent més, però una cosa que falta molt a MotoGP? Perquè, per exemple, a Fórmula 1 és una cosa que han fet molt bé de treure els pilots del circuit i jo sé que els vegin a Netflix i tal. No creus que és una cosa que crea afició i que s'hauria de potenciar molt més? Ara, per exemple, els documentals que està fent DAZN són molt xulos, però vull dir, fins ara no s'havia fet gaire realment. Jo crec que és el gran repte. Anem una mica tard en fer-ho. També és veritat que falta potser una part fins i tot educacional, és a dir, falta una part d'educació des del punt de vista els pilots han de pensar que la seva feina, no vol dir que no ho facin, però vull dir, han de ser tots molt conscients que la seva feina no només està dins de la pista, sinó que la seva feina també està en transmetre una imatge, uns valors, potser a través de les xarxes socials, cadascú amb el seu caràcter, però més enllà del circuit. Reportatges com els de DAZN aquí a Espanya, altres que fa Sky a Itàlia, cada broadcaster ho fa, però no només ens hem de centrar en els broadcasters, sinó fins i tot la imatge a través de les xarxes socials. És una imatge que jo crec que cada pilot ha de decidir la imatge que vol donar. Hi haurà un pilot que vol transmetre una imatge molt més freda, molt més tímida, perquè ell és així, hi ha un pilot que es vol mostrar molt més obert perquè és així, i si alguna cosa he après, sobretot amb el Jorge, és que és molt important no impostar. Quan parlo d'impostar és no voler semblar el que no ets. Llavors, quan parlàvem de les propostes que jo li vaig fer al Jorge, li vaig plantejar, tu ets aquesta persona, tens aquests límits, tens aquestes virtuts, per tant, el més important és no anem a... Ara ja tenia, quan jo vaig començar amb ell, el Jorge tenia pràcticament 27 anys. Per tant, jo li vaig dir, l'objectiu no és que tu milloris els teus defectes, perquè els teus defectes els pots millorar, però no els tombarem tots.
treballarem per millorar-los, però sobretot anem a explotar i a mostrar les teves grans virtuts. Jo crec que aquesta era una mica de les coses més importants que s'ha de fer. I amb el Jorge va anar molt bé, una, perquè ell va ser honest, ho va treballar molt bé, va ser exigent, com deia abans, des del principi, i també perquè les seves virtuts eren molt bones, però sobretot el gran repte era no voler impostar en cap moment. Penseu que estem en un món que pràcticament, quan el 2014 va entrar Movistar a ser el broadcaster oficial a Espanya, no sé si eren 8 o 10 hores de directe cada dia. Això, el Paddock era Gran Hermano. És a dir, hi havia càmeres per tot arreu. Per tant, si tu vols ser simpàtic durant 5 minuts i mostrar-te d'una altra manera durant 5 minuts, després et mostraran altres 5 minuts, 10, 15, 20, 30, 40 minuts més amb la teva personalitat real. Per tant, mostra't tal com ets, explota les teves virtuts, intenta minimitzar els teus defectes, mostrar-los menys i estar treballant una mica en aquesta direcció, però no voler ser qui no ets. És una mica el resum. Sí, bé, és difícil ser qui no ets. Sobretot quan estàs exposat cada dia a tantes hores de televisió, a tantes entrevistes, que tothom et mira, xarxes socials, vídeos, etc. És molt, molt difícil. Aquests 5 minuts que dius de fingir, anem a parlar d'aquests 5 minuts, que per exemple és quan els hi fan una entrevista després d'un entrenament, al final del dia, el que sigui. Tu treballes, com per exemple en política, que els hi fan el discurs o en futbol? No. Però vull dir, treballes el discurs i el missatge que es vol enviar abans que surtin a parlar amb les teles i ràdios o no es fa tant a MotoGP? Una, no hi ha cap missatge ni cap imatge fingida. És a dir, el més important és, quan dic no vulguis ser qui no ets, vull dir, no vulguis impostar que ets simpàtic o que ets seriós o que estàs concentrat. Sigues qui tu ets. Davant dels periodistes, amb una entrevista, és a dir, ara, evidentment hi ha uns límits i aquestes coses són les que s'han de gestionar. És una cosa que evidentment jo he pres gràcies també al Jorge i amb el temps de treballar amb ell i amb el seu mànager, però jo sempre dic que les rodes de premsa, qualsevol aparició mediàtica, com que és pública, s'ha de treballar. Per tant, coses que fèiem, especialment quan hi havia moments delicats, moments de dubte, moments complicats. Treballar amb el pilot o fins i tot amb els meus jefes ara, amb els meus caps, amb el management de l'equip, si hi ha preguntes complicades. No? Escolta'm, et preguntaran això. O llavors, la meva feina no és dir has de dir això, has de dir allò, has de dir allò altre, no. És dir, si dius això, passarà allò altre. Si dius això altre, passarà allò. Si dius això d'aquesta manera, passarà allò altre. Però jo no puc controlar la vida del meu cap, del management, perquè hi ha moltes decisions o moltes coses que ell sap, que jo no sé, el mateix passa amb el pilot. Per tant, objectiu, aconsellar, explicar-li quins són els temes que poden sortir en una roda de premsa, una entrevista, etc., perquè donar-li totes les eines perquè estiguin el més preparats possibles, però mai dir el que han de dir. És a dir, que tu vols agafar aquest camí, em sembla perfecte, però que sàpigues que aquí hi ha un precipici i potser les conseqüències seran aquestes. Que vols agafar l'altre camí? Perfecte. Escolta, en lloc d'utilitzar aquesta paraula, per què no utilitzes aquesta altra, que potser és més suau o potser és més contundent si t'interessa? O sigui, no és fingir, sinó és treballar qualsevol oportunitat comunicativa que tinguis, una entrevista, en un media debrief o qualsevol aparició pública. Sí, o sigui, jo més que fingir em referia, per exemple, a un moment tens de final de temporada com va ser l'any passat amb en Jorge Martín i en Pecco, que si treballàveu, si tires per aquest costat el discurs, potser posem pressió o t'has de mostrar molt tranquil perquè no sembli que estàs pressionat. Un, és molt important escoltar i saber tenir l'empatia, saber en quina situació està el pilot, perquè jo no puc parlar per veu del pilot o per veu del meu cap, que potser té en ment una negociació que jo no conec. Per tant, un és escoltar. I un cop has escoltat una resposta possible davant d'una situació delicada, doncs potser em sembla genial, potser faig una proposta, potser dic, escolta'm, i per què no heu de fer aquesta paraula, utilitzes aquesta altra? Aquests petits detalls. Però el més important és escoltar la seva primera impressió, perquè també d'aquesta manera detectes en quin estat d'ànim, emocionalment com està,
I potser, hi ha moltes vegades, que jo he fet 3 preguntes, escolta'm, això, doncs mira, si em pregunten per això, diré això. Perfecte. Perfecte, ja està. Vull dir, a vegades no falta donar moltes voltes, però sobretot m'agrada saber, abans de posar-lo davant d'un periodista o davant de 50 periodistes, intentar ajudar i donar les eines bàsiques perquè se'n surtin de la millor manera possible. Després es poden fer molts plans i molts tipus de discurs i vies per on sortir, però arriba un moment com el 2015, el tema de Malaysia Clash, crec que li diuen en anglès, la disputa entre en Lorenzo i en Rossi pel Mundial, que s'hi va afegir en Márquez amb l'acció aquella que tots coneixem, i tots els plans marxen, o sigui, es trenquen, no? Com ho vas veure tu? Perquè, clar, ja estaves amb en Lorenzo aquell any. Sí, sempre dic que són els 15 dies entre Sepang i València, inclús la carrera de València, els 15 dies més intensos de la meva vida professionalment de llarg, perquè me'n recordo estar al telèfon constantment apagant focs, com m'agrada dir, perquè fins i tot hi havia informacions d'alguns mitjans d'Itàlia que parlaven de reunions entre el Marc i el Jorge que eren totalment falses, per tant, gestionar totes aquelles coses, preparar un recurs al Tribunal d'Arbitratge de l'Esport. Bé, ho recordo molt intensament. Com dius, salta tot pels aires i vas molt al dia a dia. Però no vol dir que el dia a dia no tingui un pla. És a dir, a darrere hi havia uns objectius, a darrere hi havia un perquè de tot, a darrere de cada paraula hi havia un motiu, i t'haig de dir que com vam gestionar d'aquella manera i sobretot per com va acabar, que és amb el títol del Jorge, i per com vam ajudar l'entorn més proper del Jorge, amics, família, el preparador físic, el fisio, el mànager, jo mateix, l'equip més proper, com el vam ajudar a la seva tranquil·litat i per com això després es va transformar en els resultats que va haver-hi a la pista aquell diumenge de València, és de les coses de les quals estic més satisfet a nivell professional també, sí. Perquè clar, comunicativament devia ser superdifícil de gestionar perquè directament us estaven acusant des d'algun sector d'haver amanyat el Mundial. Sí, no tant a nosaltres, sinó perquè el Jorge al final no va ser una part implicada. Això va ser una mica just després de Sepang, que va haver-hi una mica d'impotència pels resultats i tal, i a Itàlia van publicar algunes fake news que evidentment no va ajudar. El Jorge, des d'aquest punt de vista, nosaltres teníem clar que havia de seguir el seu camí, encara que el seu camí, diguéssim que xocava amb el camí del Valentino Rossi, al final eren companys d'equip, però els dos lluitaven pel mateix objectiu. Però ja et dic, sobretot a mi el que em va deixar més impressionat és la maduresa, i sempre ho poso com a exemple, la maduresa i la professionalitat amb la que el Jorge va afrontar aquell cap de setmana estant al circuit de València rebent insults per part de l'afició espanyola, és a dir, la manera com ell es va saber aïllar, com nosaltres el vam ajudar a que s'aïllés, fins i tot a nivell de mitjans, a nivell de seguidors, a nivell de moltes coses que passen durant un gran premi en un circuit, tot això, i la manera com ell després ho va posar tot, o sigui, ho va transmetre tot a la pista, jo crec que va ser un final de temporada apoteòsic. Bueno, i que ell ja tenia experiència en enfrontar-se a tot el mediatisme d'en Rossi, que evidentment, van posar al mur. I ell va demostrar una fortalesa mental que jo crec que l'havia demostrat en el passat, però si algun cop ha demostrat una fortalesa mental, sens dubte va ser a València el 2015 i podem posar també a Malàcia 2015, sí. Després, ja saltant de la teva època amb en Lorenzo a Ducati, passes de treballar amb un pilot a treballar per l'equip de Ducati. Jo m'imagino, veient els anys i tot, que devia coincidir, 2017 crec que en Lorenzo ja estava a Ducati i devia ser com algo orgànic i natural, no? Sí, diguéssim que quan el Jorge fa el pas a Ducati estaven buscant una figura a nivell de comunicació que tingués coneixement molt dels mitjans espanyols, que conegués bastant el Jorge i va sorgir aquesta possibilitat, també superagraït sempre al mànager i al Jorge, perquè també van ser ells una mica qui van veure que per mi era una bona opció i a més em permetia seguir
treballant amb el Jorge. Evidentment, la meva perspectiva va canviar de treballar amb el Jorge, o sigui, de treballar pel Jorge a treballar amb el Jorge. Són dues coses diferents. Jo treballava per Ducati amb el Jorge, abans treballava pel Jorge. Llavors, això significa que hi ha molts rols que van canviar. Vam trigar uns mesos a adaptar-nos, és a dir, jo havia de defensar 100% els interessos de l'equip, de la marca, no havia de defensar més els interessos personals del Jorge. Per tant, eren rols diferents que a poc van anar encaixant i al principi sí que vam necessitar les nostres setmanes, els nostres mesos d'adaptació, però que després va encaixar tot perfecte. Clar, també devia ser complicat perquè els interessos d'en Jorge no van ser... O sigui, no van anar... Sí, no sempre un pilot té la mateixa opinió que, diguéssim, la fàbrica, o que la marca, o que l'equip, o que el director esportiu. I això passa. No només va arribar quan el 2018, diguéssim, que el Jorge fitxa per Honda i Ducati fitxa un altre pilot, sinó en altres moments, en moments puntuals. Però bueno, ja et dic, no vam tenir mai cap conflicte important i va ser un canvi, ja et dic, molt natural. T'anava a preguntar que sí que el paddock està ple de catalans, però que com arribava un català a ser la figura de comunicació de l'equip de Ducati, però bueno, ja més o menys s'entén, buscaven algú que conegués els mitjans espanyols i tal, sí. I en aquest sentit era això. Sí, el curiós del cas és que després el Jorge se'n va i a mi abans d'anunciar-me si el Jorge marxaria em van dir no sabem què passarà, però si el Jorge marxés, tu et voldries quedar o marxaries amb ell? I jo vaig dir, no ho sé, esperem què passa, però estic molt a gust, veurem què passa. Però clar, després del Jorge no he treballat més amb cap pilot espanyol, és a dir, he treballat amb australians, amb italians, australià pel Jack, i la resta amb italians, amb el Petrucci, amb el Dovi, amb l'Enea i amb el Pecco. Per tant, l'únic pilot espanyol o no italià pràcticament amb el que he treballat ha sigut amb el Jorge i encara estem allà donant guerra, sí. Això és una tonteria, però tu l'italià el parlaves abans d'entrar al paddock? Perquè al paddock es parla anglès, italià i espanyol. Havia fet alguns mesos de classes abans d'entrar al món de les motos, sense saber, no? Vaig tenir com una oportunitat de fer classes d'anglès, no vaig entrar a unes classes d'anglès perquè no hi havia places, vaig dir, bueno, com que no sé si això durarà molt, bueno, faré italià. Vaig fer-ho durant uns mesos i aquella base em va servir per un cop estar dins del paddock, familiaritzar-me molt i sí, pensa que a vegades penso en italià ja. O sigui, al meu àmbit de feina només parlo en italià. Sí, clar. Soc l'única persona no italiana de l'equip. Això fa que jo parlo més italià que castellà, més enllà del català, que és la meva llengua materna i que la parlo a casa amb la meva dona, amb els meus fills. La segona llengua que més parlo en el meu dia a dia segurament és l'italià. Hòstia, clar. No, ni el parlo perfecte, ni l'escric perfecte, però és així, sí. Sí, et defenses. Clar, és estrany, perquè al final a MotoGP hi ha molt la disputa entre italians i espanyols, i ser l'únic espanyol en el box més important dels italians et deu sentir inclús una mica... Sí, i l'any passat amb un pilot espanyol que jugava el títol, no sempre és fàcil, però al final, ja dic, per mi és molt simple. Jo treballo per la fàbrica o l'equip que em paga i l'equip que ha confiat en mi i no veig perquè jo haig de ser seguidor d'un pilot perquè aquell és català o aquell és anglès i jo sóc anglès. O sigui, aquestes coses dels nostres, aquests són els nostres. Em sembla una mica... No sé, jo crec que hi ha molta gent, molts seguidors de MotoGP que són seguidors d'un pilot que no té per què ser de la seva nacionalitat. I em sembla la cosa més normal i natural del món. Nosaltres a Ducati és veritat que també tenim una particularitat i és el fet que, com passa, salvant les distàncies una mica amb la Fórmula 1, Ducati és... O sigui, la gent, els seguidors de Ducati són seguidors de Ducati, independentment dels pilots que pilotin aquella moto. Per tradició, per història, etc. A MotoGP és una mica diferent. A MotoGP què passa? Els seguidors són seguidors d'un pilot, d'un altre pilot, però no són seguidors de la marca. És a dir, ara que hem viscut el canvi del marc de l'Honda Repsol al Gresini, la gent que era fan de Marc Márquez, quan ha passat a Gresini, segueix sent fan de Marc Márquez. No? Normalment, no vol dir que si l'Enea Bastianini o el Pecco Bagnaia un dia marxen de Ducati, els seguidors de Ducati, però seguiran sent seguidors de Ducati.
i aquesta és una particularitat molt bona i de la qual fins i tot juguem molt amb això. Juguem molt a Ducati amb això, perquè és molt important. Perquè la gent ho entengui, hem parlat de quan vas començar a treballar amb en Jorge Lorenzo, la proposta i tal, com canvia a passar a treballar amb un pilot a treballar per l'equip? Una mica el que t'explicava abans. Treballar amb el pilot, el contacte... Jo també vaig necessitar el meu temps d'adaptació. Bàsicament, per mi el canvi més gran era... A mi m'agrada ser una persona proactiva. M'agrada ser una persona de fer propostes, de tenir idees, intento ser creatiu, tot i que no soc un geni, però vull dir que intento... No, perquè crec que s'ha d'anar evolucionant, no? Sí. Llavors, amb el Jorge jo tenia una idea, li plantejava el seu mànager o li plantejava el mateix Jorge i la resposta era immediata o arribava en poc temps, no? Doncs mira, tirem endavant, m'encanta, hosti, treballem en això. O no, és una bogeria, no ho fem. Quan treballes per una fàbrica gran, tot i que Ducati no té la dimensió de Honda, Yamaha, etc., però quan treballes per una fàbrica gran amb un grup com el grup Volkswagen Audi darrere, quan tens una idea has d'escalar fins que aquella idea o aquella proposta es faci realitat, poden passar 1, 2, 3, no mesos, poden passar anys, perquè els processos són molt més lents. Llavors, això és un procés que jo també vaig haver de madurar, vaig haver d'aprendre, vaig haver d'assimilar, i al principi tenia menys paciència, però després no et queda un altre que acostumar-te i aquí estem. I això no vol dir que hagis de deixar de ser proactiu, al contrari, ho segueixes sent, potser busques maneres més ràpides, però els processos en una gran empresa són diferents que quan treballes per una empresa on hi ha 2 o 3 persones a qui tu estàs reportant directament i que decideixen. I això que és Ducati, que són europeus, que si fossin japonesos... Sí, segurament també. Clar, això no he treballat per una fàbrica japonesa, segurament pel que diuen els processos són encara més lents, parlen sobretot a nivell tècnic. A nivell d'idees més de comunicació, màrqueting, no ho sé, però aquest és el gran canvi que jo he notat de treballar amb el Jorge o així. Després, evidentment, els interessos són diferents, però com a gran canvi diria aquest. Després, per posar un exemple, tenim equips com el Gresini, que l'altre dia em portava una cabra davant del box per en Marc Márquez, i entenc que vosaltres heu de tenir com un caràcter més formal o més seriós perquè al final sou la marca, no? O sigui, no podeu portar-li una cabra en Peko. No, podem tenir idees, però sempre la imatge d'un equip oficial, i no només Ducati, ho pots veure, és molt més seriosa, molt més cuidada, molt més... No et dic pensada, però en general molt més cuidadosa. Molt més pulcre, i això és així i serà així. No vol dir que no tinguem idees, no vol dir que en la mesura del possible intentem ser una mica disruptius, intentem ser una mica trencadors, però hi ha línies que no podem passar, això no ho haguéssim fet mai nosaltres. Més enllà de si m'agrada més o menys la idea, però vull dir, no ho faríem mai nosaltres, evidentment. I, per exemple, els pilots que tenen contracte amb la fàbrica, perquè al final vosaltres sou l'equip oficial, per exemple, en Jorge Martín té contracte amb la fàbrica, en Fermín Aldeguer tindrà contracte amb la fàbrica. Vosaltres també, o sigui, tu, per exemple, treballes en algun moment amb ells pel tema que són de la fàbrica? O com que ja tenen la seva figura en els equips no hi treballes? No hi treballo gaire, és a dir, en el dia a dia dels media debriefs són totalment diferents, però després hi ha coses on estic una mica involucrat, com per exemple aquest any fem el World Ducati Week, que és una cosa que Ducati organitza cada 2 anys al circuit de Misano, on venen 80.000 seguidors de Ducati de tot el món i on estan involucrats els pilots oficials de Ducati, de l'equip oficial, però també els pilots sota contracte Ducati. Llavors allà també hem de fer moltes coses junts. Diguéssim que tinc un contacte més proper amb els pilots que tenen contracte, doncs el tindrem el Fermín a partir de l'any que ve, el tinc amb el Jorge Martín o amb el Morbidelli, amb l'Enea, amb el Peko, que amb els altres pilots de les altres fàbriques Ducati, dels altres equips Ducati, que no tenen contracte Ducati. Una mica això, però no tant en el dia a dia, en el que és la vida al circuit, en els horaris, en els patrocinadors, perquè jo sóc el responsable de comunicació del Ducati Lenovo Team, per tant els meus pilots són el Bastianini i el Peko, però a vegades hi ha alguna coseta que sí, que estic involucrat pel mig, però no gaires.
Això si no m'ho pots respondre, no m'ho responguis. Ai, Però, i sé que tu no prens aquestes decisions. és que no, segur que no et puc respondre. I segurament no saps què pot passar en el futur. Però comunicativament parlant, per Ducati, què és més interessant? Tenir 2 pilots italians o, per exemple, en el cas de que repeteixi la temporada anterior on a un dels 2 italians li vagi molt malament pel tema lesions, com va passar amb l'Enea, i en Jorge Martín, que a segon o primer, què és més potent per vosaltres? Tenir 2 italians en una marca italiana o tenir els 2 millors en l'equip oficial? Comunicativament, sens dubte, el que és millor és tenir els 2 pilots més forts de la graella. O sigui, o els 2 pilots més forts, més igual de nacionalitat. Perquè si guanyen a la pista, la comunicació és molt fàcil. Per tant, si es guanya, t'asseguro que és molt fàcil. Ara, és evident que per una sèrie de compromisos, de coses, no sé què, és més còmode tenir potser un pilot italià, perquè tenim molts patrocinadors italians, però fins i tot quan estava amb el Jack, era or el Jack, perquè qualsevol cosa que havies de fer en anglès, amb patrocinadors, amb teles, etc., a nivell Austràlia, a nivell anglosaxó, era una figura molt potent. Jo crec que es tracta no tant de decidir o de saber què és millor, sinó en base al que tens, saber-ho explotar de la millor manera possible. Però insisteixo, per mi la nacionalitat o la llengua no importa, per mi és molt important, sobretot, el que fan a la pista, perquè això ajuda molt després a la comunicació a fora. I després que, gràcies a Déu, avui en dia, el Pecco parla italià, anglès i castellà. I a vegades li estic ensenyant català. Ensenyant no, però alguna paraula sí que la diu. Bueno, l'altre dia amb en Remy Gardner, que és australià, ens va dir collons i... No, perquè el Pecco viu a Itàlia, però de sentir-me, de parlar, té expressions i li agrada, i a més té curiositat i pregunta, no? L'Enea parla anglès, parla italià i també parla castellà. Per tant, des d'aquest punt de vista, no veig una gran... O sigui, estem molt ben coberts, podríem dir. I que, per exemple, la gent parli de MotoGP com la Copa Ducati, que a vegades es fa servir aquest terme, no sé si despectivament, a vosaltres us va bé perquè parla de lo bé que van les Ducati o us molesta perquè al final, perquè vagi tan bé, heu de guanyar la resta? No, jo no ho veig... A mi, jo crec que és més un desprestigi cap al campionat, aquesta expressió en si, que cap a Ducati. El que sí que considero és que si es parla de Copa Ducati perquè hi ha alguna cursa que les 5 primeres motos són Ducati o de les 7 primeres 6 o 5 són Ducati, és mèrit de Ducati. És a dir, no entro a dir si és de mèrit d'un, de l'altre o d'això, però en qualsevol cas ho veig com un mèrit de Ducati. Si després ho volen dir en to despectiu o amb un to interessat perquè resulta que no guanya el pilot pel qual ells ho volen, no sé què, com que aquell pilot... Aquest any, de moment, han guanyat 2 Ducati les 2 primeres curses de l'any. Gairebé sempre hi ha hagut Ducatis a davant, és a dir, per exemple, a Portimao hi havia 2 Ducati al podi, la primera i la segona, i a Qatar també. I no he sentit a ningú parlar de Copa Ducati. A vegades això va per interessos, però insisteixo, qui digui això de la Copa Ducati jo ho veig més com una manera també de voler desprestigiar el Mundial, o que crec que li fa més mal al Mundial, però en qualsevol cas és mèrit de Ducati i no ho veig amb un to despectiu cap a Ducati. I, per exemple, expressions o afirmacions, bueno, potser afirmacions no, però com donar a entendre coses com va passar l'any passat, que es parlava de que no deixarien guanyar en Jorge Martín, i això ho has d'haver sentit perquè va venir sobretot d'Espanya. Això els hi toques al crostó als periodistes que ho han dit, o tu no hi entres, o... No, jo crec que cadascú... Ens coneixem molt aquí, tots els periodistes, i cadascú sap els interessos que té. Jo crec que nosaltres, Ducati va demostrar un fair play admirable l'any passat. Pensaria el mateix si no treballés per Ducati. Jo crec que el que va demostrar Ducati és que guanya el millor des de la primera cursa, amb el mateix material, amb les mateixes condicions, evidentment en 2 equips diferents, cadascú amb les seves virtuts, cadascú amb els seus defectes, però amb igualtat de condicions. Va ser un Mundial espectacular i crec que es va voler tacar d'alguna manera amb aquest tipus de comentaris de manera
injusta i fins i tot inútil, perquè jo crec que era molt evident que el Mundial havia sigut un Mundial apassionant, que va arribar fins a l'última cursa viu, que es va viure moltíssim, que va estar emocionant, més enllà de qualsevol comentari. Per tant, la meva feina no és anar a tocar el crostó als periodistes, perquè ja et dic, són opinions. Jo només no m'enfado, però demano honestedat als periodistes. No? És una mica el que m'exigia jo quan treballava de periodista i el que intento exigir o demanar als periodistes. Per exemple, és un exemple molt clar. Quan fem una entrevista, m'agrada que el que diu el pilot sigui realment respectat, amb l'entrecomillat, de dalt a baix, i sense voler crear dobles sentits, males interpretacions, canviant titulars... És l'únic. La resta, si un periodista a un article d'opinió opina que hi ha una Copa Ducati o opina una cosa, si és un article d'opinió jo puc estar més a favor o més en contra, li puc explicar els meus arguments pels quals crec que no és just, però no em puc enfadar, és una opinió. L'opinió dels periodistes s'ha de respectar sempre i quan no utilitzi informació interessada o falsa per condicionar aquella opinió, però l'opinió es respecta. I això jo ho tinc molt clar i per mi és sagrat. L'altra part és la que jo sí que exigeixo i demano, que és aquesta rigorositat, l'honestedat a l'hora d'escriure, transcriure entrevistes, l'entrecomillat, aquestes coses, perquè jo crec que són molt importants. Hi ha hagut un mini paron perquè hem hagut de parar la càmera, però anant a un altre moment que nosaltres vam viure des de dins, perquè estàvem aquí acreditats de premsa, l'any passat al Circuit de Catalunya. La caiguda que en Pecco l'atropellen, però el que s'havia fet més mal al final era l'Enea Bastianini, estava més greu. Tu com gestiones una situació com aquesta? Inclús de cara a la premsa, ho filtres en alguns mitjans afins? O sigui, es filtren informacions? No, són moments molt delicats, perquè quan hi ha temes de salut i sobretot quan hi ha incertesa amb el diagnòstic, etc., són moments molt durs. Llavors, el primer és tenir paciència. És a dir, no voler córrer, no voler donar una notícia, no voler donar un diagnòstic quan no se sap. Per tant, el primer és tenir un diagnòstic oficial, un diagnòstic mèdic real i veraç, oficial. Quan el tens, pot ser que sigui molt complet o pot ser que s'hagin de fer més proves, com en el cas. Per tant, el primer és dir, el pilot està fora de perill? Sí. Però es faran més proves. Per tant, la manera és, evidentment, prioritat amb les teles que estan en directe, perquè això és una mica el missatge que s'ha de donar, però després, sobretot, calcular els timings i tenir la paciència. D'aquí vam anar directe a l'Hospital de Barcelona, a l'Hospital General de Catalunya, i estàvem un box amb el Pecco, un box amb l'Enea, i recordo perfectament que el telèfon era un no parar, no? Un no parar de, bueno, però no sé què, i aquest ha dit això, i miraves Twitter i un deia que no, és que l'han d'operar, no? Un altre deia no sé què, i cadascú deia la seva. Llavors, el més important és, la nostra feina no és desmentir el que va dient la gent. La nostra feina és donar la informació real, i fins que no tinguem la informació real i oficial, no ens havíem de pronunciar. Per tant, vam esperar a tenir el diagnòstic final, que fessin totes les radiografies, que fessin totes les proves, que ho fessin tot. Crec que vam sortir de l'hospital gairebé a les 7 de la tarda o més tard. Per tant, un cop teníem això, per mi la prioritat era comunicar-ho amb els nostres canals, a través de xarxes, de comunicats, etc. Comunicar això de manera oficial. Aquí al circuit ja vam tenir la comunicació de que els dos estaven fora de perill, per tant, això ja ho teníem, però després no ens volíem tampoc precipitar en posar terminis de retorn. És a dir, això no ho sabem encara, no? Per tant, a mesura que anem tenint informació sobre com es va recuperar en els propers dies, ja veurem quan tornarà un pilot o quan tornarà l'altre. Però sobretot és tenir paciència amb els timings, calcular, no tenir pressa, i després també una cosa que vam gestionar a través de Dorna va ser donar la imatge del Pecco sortint de l'hospital. Perquè jo crec que després va passar això més o menys a 2:45, a les 3 de la tarda, fins a les 7 de la tarda no havíem tornat a veure el Pecco. I veure el Pecco sortint amb crosses de l'hospital jo crec que era una imatge que tothom esperava. No tenir més imatges del Pecco, només tenir la imatge del Pecco
estès a l'asfalt de la curva 2 i el Binder que li passa per sobre, no era una imatge agradable. Per tant, també vam treballar que com a mínim la gent tingués aquella imatge del Peco sortint de l'hospital pel seu propi peu, que jo crec que era molt, molt important també. Jo me'n recordo, perquè estàvem a la mateixa fila que tu a la sala, que vas entrar, et van preguntar alguna cosa, vas respondre alguna cosa i vas marxar pitant. No sé ben bé què devies dir, no sé si... Que el portaven a l'hospital, segurament, perquè no tenia gaire més informació. El que tu haguessis pogut dir en aquesta pregunta que et van fer, si algú ho penja, és algú que t'hagués molestat, per exemple? O sigui, perquè clar, devia ser inclús de relació personal. Per exemple, jo ara si entres aquest any amb algú que ha passat així i et pregunto, serà perquè ja et conec. Cada cas és diferent. En aquell moment, és que ja et dic, potser era informació que jo ja havia dit, o que ja s'havia dit a la tele. No me'n recordo exactament, però si era que anava a l'hospital ja se sabia. Sí. Vull dir, jo vaig ser pràcticament l'últim en arribar a l'hospital. Vull dir, va anar ell, va anar la família, va anar el team manager. Vull dir, jo no vaig anar amb l'ambulància, vaig anar amb el meu cotxe particular. Jo me'n recordo què vas dir. Sí? Sí, vas dir, parece que està peor el otro. Ah, vale, doncs això, sí. Però clar, no, informació que a més havia sortit perquè ho va dir el team manager. Ah, vale. Sí. Vale, o sigui, això, que per exemple tu puguis dir una cosa aquí ràpida, si ho pengen o no depèn de la situació, no? Sí, depèn de la situació, sí. Doncs ja per acabar, les dues últimes preguntes, Artur, si ens pots fer 5 cèntims de com és una setmana de GP per tu, que ho hem parlat abans fora de càmera, perquè clar, la gent deu pensar, sí, quan treballen més és de dijous a diumenge perquè és quan hi ha el Gran Premi. Però clar, perquè al Gran Premi puguin haver-hi entrevistes, que si accions amb marques o el que sigui, tu has d'estar treballant de dilluns a dimecres o les setmanes anteriors perquè es pugui donar fent l'agenda. No, de fet la nostra feina, més enllà dels nostres reports de comunicació, de la gestió de les xarxes socials, de la relació amb els patrocinadors, el que fem és tot això, però sobretot treballem en el programa del proper Gran Premi. Ara hem tingut 2 setmanes entremig, la majoria ho tenim cap o una setmana, però què fem? Preparem tot això, les peticions d'entrevistes, els programes, les peticions d'events i coses que hem de fer amb patrocinadors, filming, shootings, aquest tipus de coses, treballar doncs, les rodes de premsa, per exemple, treballar la roda de premsa prèvia a Portimao amb els temes que puguin sorgir sobre la taula, aquest tipus de gestió. Després del Gran Premi, el que fem és tancar el Gran Premi anterior, és a dir, després de Portimao el que fas és el report del Gran Premi anterior, el clipping de premsa, a nivell de xarxes socials, tanques una mica, gestiones una mica, és com la ressaca encara, no? Què s'està publicant, de què s'està parlant, etc. I a partir de dimarts, després de Portimao, comencem a preparar el Gran Premi d'Austin. Ara hem tingut la Setmana Santa pel mig, però una mica això és el que fem treballar en el proper Gran Premi. Perdó, Artur, que he dit 2 últimes preguntes, però m'han vingut dos dubtes que jo crec que són bastant curiosos. O sigui que tothom pot tenir aquesta curiositat. Per exemple, posem el cas en el que s'hagués anat a Argentina, que al final no s'hi va, pels temes que siguin. Abans d'una roda de premsa, tu també t'has d'informar per informar els teus pilots, per exemple, d'aspectes totalment extraesportius com, jo què sé, us poden preguntar que la situació d'Argentina amb el nou president... Sí, home, si és un tema molt cabdal, no sé, una guerra, no sé, alguna cosa molt, fins i tot a nivell humà, a nivell... Sí, també, com a mínim que estiguin informats, després ja et dic, sobre religió, sobre política, són temes molt delicats que intentem no entrar i els evitem molt. Però sí, que estiguin informats una mica sobre què passa al món, a vegades sí. I, per exemple, els timings dels anuncis que s'ha criticat o qüestionat, per exemple, que s'anunciés abans de començar la temporada que en Fermín Aldeguer ja té plaça a MotoGP amb una Ducati i que ha firmat amb la fàbrica, o, per exemple, jo m'imagino que el company d'equip d'en Peco s'anunciarà a Mugello perquè té tot el sentit del món sent Itàlia. Però vull dir, això com... Quan m'ho diguin. Quan m'ho diguin. Això ho gestiones tu més o menys per on van els timings o és una cosa que et ve més de dalt? Els timings no els gestiono jo, és a dir, escolta'm, això està fet, ho volem anunciar abans del Gran Premi. Quan ho anunciem? Doncs dilluns. Fem-ho dilluns perquè el dimarts tenim una altra cosa, el dimecres tenim no sé què i el dijous estem ja a Qatar, no? O a Portimao. Aquest tipus de coses sí, perquè així prepares, etc.
però timings més a llarg termini, el cas del Fermín Aldeguer és un cas bastant particular, no és el primer cop que s'anuncia abans d'un de Llonses. Jo sóc partidari de que quan les coses estan fetes i estan tancades, anunciar-les. És una opinió personal. Per una raó molt senzilla, perquè si no ho acaba sabent tothom. Llavors, vol dir que has perdut tu el teu poder de comunicació, d'alguna manera. Per mi, demostrar poder de comunicació és comunicar les coses quan i com jo vull, no a través de filtració, no que se sàpiguen 2 mesos abans. Llavors, per mi era important, sabent que allò estava tancat i que teníem un gran premi abans, dir-ho. Si totes les parts estan d'acord, poder-ho dir. Després hi haurà gent que opina diferent, no vol dir que sigui una veritat absoluta, però jo sóc partidari d'això. Quan tu saps una cosa, comunicar-la amb els timings que necessitis, però comunicar-la el més aviat possible. I ja per acabar, Artur, que he vist que has vingut amb 2 telèfons mòbils i deuen estar traient fum, perquè t'hem robat molta estona. Al final de totes les entrevistes que fem, us fem una pregunta per jugar una mica, perquè al final el futur no el podeu saber, no teniu una bola de vidre per veure el futur, i també per saber les teves ambicions o el que vols fer amb la teva vida, ja sigui professional, personal, el que sigui. I és on et veus d'aquí 5 anys. I inclús també, sabent que no tenies com a objectiu estar en MotoGP, potser dius, doncs m'agradaria ser, jo sé, el cap de premsa del Barça o treballar per tal mitjà sobre tal cosa o... No ho sé, no t'ho sé dir. No t'ho sé dir. Com t'he dit, quan vaig començar aquí, no hagués dit mai que estaria a més de 5 anys. I han passat 11, vull dir que no et puc dir. No sé on acabaré. No sé, o sigui, d'aquí 5 anys no sé on estaré. Però sé una cosa, que estaré vinculat al món de l'esport al 100%, que és l'única cosa, l'únic denominador comú que m'ha portat a treballar a nivell professional des que vaig sortir de la universitat fins a dia d'avui. Per tant, això sí que estic convençut que seguiré treballant al món de l'esport. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Artur, per l'entrevista. A vosaltres. I no sé si vols adreçar algun missatge a la gent. No, però que agraeixo molt que hi hagin iniciatives com la vostra, de Girona o d'on sigui, a nivell format de videopodcast i tal, que apropi no només als esportistes, sinó a altres figures del món de l'esport, però jo crec que és un bon exemple per la gent que surt de la universitat. Jo tinc la sort de fer algunes classes també en un màster de comunicació esportiva en alguns moments de l'any, i els hi dic molt, no? Quan jo començava a estudiar periodisme, la gent volia ser o ser locutor de ràdio, o ser presentador de tele, o treballar en un diari o una revista. No existia la comunicació corporativa. I ara no només hi ha un boom de comunicació corporativa per treballar en un club esportiu o fins i tot com a marca personal d'un pilot, sinó que, a més, gràcies a l'explosió digital que hi ha hagut i aquest boom, hi ha moltes sortides professionals i aquesta és una d'elles i no sé, doncs que celebro que vagin creixent i que espero que tingueu molts èxits. Sí, jo agafant això, al final nosaltres hem sortit de la carrera fa ni un any i que el circuit de Catalunya comenci a ser casa nostra ja és com un somni. Així que també encoratjo tothom que vegi això a prendre la iniciativa de començar projectes nous i res, això. Que moltíssimes gràcies, Artur, i ens veiem aviat. Molt bé. Adéu.